Avui ens trobem al Mercat de Sant Antoni, un mercat que va ser inaugurat l'any 1887 i, de fet, va ser el primer mercat que es va construir fora de les muralles de la ciutat. És un dels mercats més importants de Barcelona perquè és l'únic que obre els 7 dies a la setmana. I, a més, són 3 mercats en un: el Mercat Alimentari, el Mercat dels Encants i el Dominical del Llibre. I al Dominical del Llibre hi ha la parada Llibres de Companyia amb la Fontsanta García. Fontsanta, bon dia. Bon dia. Gràcies per atendre'ns. Que tu em comentaves, portes ja 25 anys aquí al Mercat de Sant Antoni venent llibres. Exacte. Com vas començar? Pues vaig començar per amor, que es diu. El meu marit tenia parada aquí de llibres i això que fa l'amor, no? Que al final acabes tirar l'amor més cap al negoci. Ell treballava els diumenges, jo entre setmana, llavors si el tenia que veure tenia que venir aquí a treballar amb ell i aquí ja em vaig quedar. I durant aquests 25 anys m'imagino que el mercat ha canviat moltíssim, no? Pues sí, la veritat és que sí. Abans el mercat era l'antic, hi havia moltes més parades, hi havia molt més producte, molta més diversitat, hi havia més públic, també. Eren uns altres temps, l'economia també estava diferent. I, Fontsanta, quin tipus de llibres veneu aquí al Dominical? Pues aquí venem de tota mena. El bo d'un mercat com ara el nostre és que hi ha molta dinàmica i molta diversitat de llibres i de gèneres. Es pot trobar des de llibres del segle passat o l'anterior de vegades, del segle XIX, XVIII, fins ara, al segle XXI. Vull dir que pots trobar molta diversitat i de diferents temàtiques. També pots trobar videojocs, també. Vull dir que hi ha molts videojocs que a vegades dius, ah, doncs sí, són moderns, però no. També hi ha videojocs de la PSP antiga, dels anys 80, 90, que també hi ha molts col·leccionistes, o pel·lícules, que a vegades diuen, pel·lícules per què? Si hi ha l'streaming directament, aquestes plataformes que pots veure en directe. Per aquí també hi ha molts col·leccionistes d'aquesta mena. Llavors, per això, el que agrada és que pots trobar aquí de tot. Vull dir, molta gent diu que el que no trobis aquí al Mercat de Sant Antoni és que no pots trobar-ho enlloc. I quins són els llibres més venuts? Què és el que vens més, tu, normalment? Jo el que venc normalment és... Bueno, jo tinc una parada que és molt generalista. Vull dir, toco tots els gèneres, però sí que també una parada o una llibreria, el que vas posant el que també a tu tens més interès, no? Que tens més... que t'agrada, no? Llavors, sense voler, també vas posant el teu gènere que i te la vas creant teva. Llavors, és més d'humanitats, una miqueta de filosofia, història, assaig, poesia... I els llibres, d'on surten? D'on els traieu, els que veneu? Pues normalment són de biblioteques particulars o d'alguna llibreria que tanca o té un gran estoc i s'ho ven. Quan són biblioteques particulars, són que el pis se l'ha quedat petit i té molt material i són grans lectors i el que fan és que, jo què sé, es buiden un prestatge, te'l venen a portar, però no és perquè se'n desfacin i ja no vulguin llegir més, sinó perquè volen tenir un espai per poder comprar més, per poder posar una altra temàtica, perquè potser aquells que venen, o bé perquè ja no, quan els van comprar al seu moment ja no els interessa, o perquè en aquella època no el van comprar, era una temàtica que estava estudiant, i llavors se'n desfan. De fet, feu com una funció social, no? Perquè salvaguardeu aquests tresors o aquests llibres de fa molts anys. Quin és el llibre més antic que has tingut mai? Ostres, això és molt difícil. Pensa que nosaltres tenim un llibre molt variat. Vull dir, no sé, jo el llibre més curiós potser que vaig vendre, que no... Llibre molt antic, no, jo personalment no en toco, és més contemporani. I va ser una primera edició del Bolaño, de l'editorial Antropos, que el vaig veure, que era una primera edició, i el vaig vendre, que se'n va anar a Nova York. De quin any era?
Dels 80. Dels anys 80, perquè aquí veig que tenim, has portat uns quants llibres també per ensenyar-nos, no? Aprofitant que el mercat de Sant Antoni doncs, també és mercat alimentari, lògicament. Alguns llibres de cuina, no? Gastronòmics. Sí, bueno, jo... Bueno, he portat de llibres de cuina perquè pues, com la fira de mercats que aglutina molts mercats d'alimentació, sí que hi ha tres mercats no alimentaris, però nosaltres pues, tenim la gran sort que pots tenir una gran diversificació de llibres. I llavors vaig pensar, pues, mira, pues, per fer una mica de promoció també amb els llibres de cuina, doncs portem nosaltres els llibres que pots trobar aquí al Mercat Dominicà de Sant Antoni. Doncs per llibres... exemple, què ens pots ensenyar? Pues mira, és que pots trobar pues, llibres així de la revista Menage, que... Aquesta? Sí. Menage, eh? Sí, que es va editar pels anys 40 o així, i les que... els anys 30, que les més importants i més valorades són de l'abans de la guerra. I aquest d'aquí tan gros, quin és? Aquest és un assaig del Vázquez Montalbán, que vull dir que tothom el coneix per les novel·les de policia, que és del famós Carballo, sí. Però sí que el Montalbán era bastant... que li agradava la gastronomia i li agradava molt. Llavors va fer una miqueta d'assaig sobre la cuina catalana i donant valor als plats típics d'aquí, de Catalunya. Però després també pots trobar que... d'Ignasi Domènech, que també va fer la teca de llibres bastant de principis de segle del XIX. Però sí, que et pots trobar cosa... sorpreses, exacte, no?, exacte, quan compres un llibre aquí. Sí, perquè a més és que les receptes de cuina es passen moltes de generació en generació, i llavors només que t'agradi una recepta ja li estàs preguntant, hòstia, com t'ho has fet? Espera que m'ho apunto, no? I llavors va guardant o són les típiques llibres de cuina de la teva llibreta que vas fent anotacions o guardant receptes que et van agradant, que vas... recopilant. De fet, està clar, Fontsanta, que els llibres que oferiu aquí tenen aquest valor afegit, ja sigui sentimental o nostàlgic, no?, que ha passat per gent i que també han deixat la seva empremta. Doncs, Fontsanta, moltíssimes gràcies per haver-nos atès i que vagi molt bé. Gràcies per venir. I nosaltres ho deixem aquí, ens retrobem en un altre vídeo de la Setmana de Mercats. Fins aviat.